anirem muntant la pinya del sió dels altres. Màxima col·laboració. Llevaran i que no tenen el fan. Som-hi! Vinga, som-hi! Vinga, va, som-hi! Ana Maria concentrada i mirant a dalt. Colla, concentrats, és un 3 de 8, ja estem al castell. Esquerra. Que mono que es compra. Vinga, atencions. Vinga, amb la confiança de l'assaig, Anem-hi, família, perfecte, perfecte. Xulíssims, segons. Xulíssos, ara, perfecte. Vinga, nana, seguida, ara, nana. Vigent, cavalca, valenta, sortida, corda, sortida la nana, Pascueta, Vero, som taparés, Pauli. Vinga, tenim entrada de dosos, Noviona, va. Vinga, va. Ona!
paga molta cultura, passa, Perfecte, doncs, vinga, va! A l'hora!